Floppy és un pallasso, ha perdut el seu nas, no sap on trobar-lo, no sap on l'ha deixat. Floppy és un pallasso, ha perdut el seu nas, no sap on trobar-lo, no sap on l'ha deixat. Potser se l'ha deixat a la butxaca. Si aviat no el troba, un art s'haurà de fer, se'l pot fer amb plastelina o amb un tros de paper. Si aviat no el troba, un art s'haurà de fer, se'l pot fer amb plastelina o amb un tros de paper. Floppy és un pallasso, ha perdut el seu nas, no sap on trobar-lo, no sap on l'ha deixat. Floppy és un pallasso, ha perdut el seu nas, no sap on trobar-lo, no sap on l'ha deixat. Potser se l'ha deixat sota el llit. Si aviat no el troba, un art s'haurà de fer, se'l pot fer amb plastelina o amb un tros de paper. Si aviat no el troba, un art s'haurà de fer, se'l pot fer amb plastelina o amb un tros de paper. Floppy és un pallasso, ha perdut el seu nas, no sap on trobar-lo, no sap on l'ha deixat. Floppy és un pallasso, ha perdut el seu nas, no sap on trobar-lo, no sap on l'ha deixat. Potser se l'ha deixat dins un calaix. Si aviat no el troba, un art s'haurà de fer, se'l pot fer amb plastelina o amb un tros de paper. Si aviat no el troba, un art s'haurà de fer, se'l pot fer amb plastelina o amb un tros de paper. Floppy és un pallasso, ha perdut el seu nas, no sap on trobar-lo, no sap on l'ha deixat. Floppy és un pallasso, ha perdut el seu nas, no sap on trobar-lo, no sap on l'ha deixat. Potser se l'ha deixat posat. Si aviat no el troba, un art s'haurà de fer, se'l pot fer amb plastelina o amb un tros de paper. Ens hem d'acomiadar els nostres alumnes de sisè. Sisplau, que comencen a pujar a l'escenari l'Aleix d'Algerri, el Marc de Castelló, la Maite, la Palai i la Marina. Aquest és el meu últim any a l'Escola Sant Blai d'Algerri, si Déu vol, i em vull acomiadar de tots els meus companys i companyes. I els companys de l'Escola Santa Maria de Castelló de Farfanya. S'acaba el curs i a mi m'arriba l'hora d'acomiadar-me de tots vosaltres. Hola a tothom. Nosaltres som la Talai, la Maite i la Marina, els alumnes de sisè d'Ibars de Noguera. Després de tants anys en aquesta escola, avui estem aquí per acomiadar-nos d'ella i de tots els que ens han acompanyat amb aquest viatge cap a la Talai. Vaig venir als 4 anys i no entenia res del que deien els meus companys, perquè al venir d'un altre continent parlava un altre. Fins aviat! Sí, a fer un espectacle de circ. I primer de tot farem el primer número.
Després del primer, farem el... I com ho sabeu que farem el segon? I després del segon número, quin farem? Escolta, a quin col·le aneu vosaltres? És molt bon col·le, tenen molts profes. Aquesta sí que no la sabreu. Després del tercer número farem el... Oh, tio. Aquests tots... Aprofiteu ara que l'escola encara és gratuïta per a formar-nos bé, Bueno, anem a començar amb el primer. Richie, estàs preparat? Que hem de començar amb el número de Diàbolos. Ja ho veuràs. I els peus què? Però vosaltres esteu bojos o què? Vinga, va. Que ho intento, poso aquí la roda per pujar, Vinga, va. Vinga, Melina, empuja. Vinga, justa. Quieto. Hasta aquí.